Bona tarda. Moltes gràcies per haver-nos convidat a exposar una mica aquesta recerca. Efectivament, nosaltres el que exposarem avui forma part d'una recerca més àmplia que estàvem fent, que intentava medir la qualitat de vida i la legitimitat dels sistemes penitenciaris. Amb aquestes dues grans paraules ja es poden imaginar que no hi ha respostes molt senzilles, no hi ha una resposta que puguis dir, per tant, quina és la qualitat de vida, quina és la legitimitat? És a dir, són paraules, són conceptes bastant complexes i nosaltres espero que no quedin decebuts si avui una mica el que jo únic que puc oferir és una mica el marc teòric dels dos conceptes, el per què crec que són interessants, d'acord? És a dir, van sortint algunes coses, però com dic, no tinc, lamentablement no tinc una resposta o una recepta molt clara perquè tothom es pugui emportar a casa. Per què vam començar a fer qualitat de vida a presons? La idea era una mica del Centre de Criminologia de Cambridge, en concret d'una criminòloga anglesa molt coneguda, Alison Liebling, que ella el que feia és el Departament de Justícia anglès, el Departament de Presons, el que feia per medir les presons, per medir la qualitat, l'ambient de vida de les diferents presons, era basar-se en una sèrie d'indicadors objectius. Quanta gent participa en programes, quantes sortides fan, quantes sancions, quins canvis. Llavors, una mica el que aquesta investigadora va intentar dir és que a ella li semblava que l'ambient de les presons havia de partir una mica més que d'indicadors objectius del significat que tenien els indicadors objectius pels interns, pels presos. Perquè si no, moltes vegades podíem tenir un indicador objectiu, però no sabíem què és el que aquest indicador objectiu volia dir pels interns, com ells ho estaven visquent. Llavors, ella una mica va fer una enquesta des de baix, és a dir, intentant copsar, com dic, el significat pels interns de cinc dimensions. Ella les dimensions que mirava eren la humanitat, la professionalitat, la seguretat, les condicions de vida i el benestar emocional. Llavors, una mica, en funció d'aquestes cinc dimensions, el que ella va veure, això estic resumint molt, un llibre que té 400 i pico planes, però diguem que el que ja va veure és que amb aquestes cinc dimensions el que tenia molta importància eren les relacions personals, el tracte humà dintre de cada dimensió. I per això ella al final va acabar titulant el seu llibre una mica el clima moral de cada presó. D'acord? Llavors nosaltres una mica el que vam fer va ser importar aquí aquesta recerca tan àmplia de captar el clima moral de cada presó i això és el que vam fer al llarg de quatre presons. I aquests són una mica els resultats que vam obtenir. D'acord? És a dir, vam intentar treballant, com dic, amb aquesta enquesta, en funció d'aquestes cinc dimensions, vam obtenir aquests diferents resultats, o de nou, com els he dit, aquesta diferent qualitat de vida, si no volem utilitzar el clima moral. Un cop fet això, ens vam plantejar quin era l'efecte que podien tenir els programes de tractament dintre de les diferents qualitats de vida dels sistemes penitenciaris. De nou, aquí resumint una recerca que ja vam acabar i que hem enviat a publicar, el que sí que podem afirmar és que els programes de tractament produeixen tenen un cert efecte dintre de la qualitat de vida de presons. És a dir, aquestes diferents puntuacions també reflecteixen els diferents programes que es fa dintre de cada centre penitenciari. Per tant, és a dir, això sí, podem constatar-ho empíricament. El que no sabem, i lògicament m'imagino que a tothom ens agradaria saber, és una mica el mecanisme causal. És a dir, el per què aquests programes de tractament produeixen un efecte amb l'avaluació finalment de cada centre penitenciari. Una mica nosaltres ho hem pogut recollir i després ho veurem amb els discursos, però una mica creiem que els programes, diguem que poden aportar tres qüestions fonamentals, que és una sensació d'aprofitament de temps, una sensació de que importes, de que estan per tu, de que no estàs tirat. Pensem que també potser hi ha un segon motiu que també pot ajudar i és la sensació de que és una ajuda per la progressió, que progresses. I la tercera dimensió seria que potser té a veure amb l'establir aquestes relacions personals.
És a dir, potser valores el fet d'estar amb els programes perquè estableixes relacions personals amb les persones que imparteixen els programes. Per tant, com els dic, és a dir, si sabem que la subdimensió 6, que és el tractament, produeix un efecte amb aquestes notes dels centres penitenciaris, i el que hauríem d'intentar esbrinar més és si això és degut, com els dic, és a per una sensació d'aprofitament de temps o per una sensació de progressió, d'ajuda a la reinserció o per un contacte amb les relacions interpersonals. Per acabar només aquesta primera molt breu introducció, és veritat que ens surt que els programes produeixen, és a dir, que la variable tractament produeix uns efectes amb l'avaluació dels centres penitenciaris, però també és veritat que té uns límits, és a dir, per molt que un centre penitenciari fes molts més programes, doblés els programes o tripliqués els programes, això tindria un impacte reduït dintre de l'avaluació del centre penitenciari. Això és degut a que dintre de la variable que influencia aquesta avaluació final, els presos, els interns, donen molta importància i probablement, tot sempre els números és complicat, però probablement una importància superior a tot el que són potser activitats educatives, activitats més formatives o el que ells, com dic, concebeixen com ajuda a la reinserció, com creuen que se m'està ajudant a la reinserció i per tant això ho valoren bé, encara que no sigui necessàriament a través de fer un programa. Bé, aquesta és com veuen una primera part de què és el que està produint aquestes diferents notes dels centres penitenciaris i com els programes poden estar afectant aquestes notes. La segona, per posar només una mica d'explicada tota aquesta segona variable, que seria la de la legitimitat. La segona té a veure també amb dir, aquesta professora anglesa, com els dic, plantejava que les presons poden, dintre d'aquestes diferents avaluacions, dintre d'aquests diferents climes socials o climes morals, es podria també pensar que tenen diferents graus de legitimitat, que algunes presons poden ser més endreçades en el sentit de no ser tan conflictives, no ser tan ser més suportable, complir la condemna amb aquella presó que amb una altra. Aquesta professora, llavors, agafant un altre marc teòric, el que fa és dir que moltes vegades això depèn no només de les decisions, sinó que depèn molt també dels procediments. És a dir, no només depèn de què es dona, sinó que depèn molt del com es dona. I de nou, depèn molt també dels aspectes expressius, dels aspectes interpersonals. Llavors, aquí de nou, és a dir, com els programes ajuden o podrien ajudar a fer que un determinat centre penitenciari o un determinat sistema penitenciari es vegés més o menys legítim. Llavors, nosaltres, o més en concret, dintre del marc teòric, pensem que un dels greus hàndicaps, una de les greus àncores que tenen els programes és precisament el seu caràcter instrumental. És a dir, el fet de la realització moltes vegades dels programes amb una perspectiva molt a curt termini de per obtenir un determinat benefici com pot ser un permís. Llavors això col·loca els programes amb una greu càrrega perquè no sempre aquest motiu instrumental s'acaba realitzant. I per tant, doncs això, és a dir, bé, provoca tot un seguit de problemes. No és només això el que podria pujar o baixar la legitimitat dels programes. És a dir, no és, pensem, no és només, i es veu bastant també amb els discursos, no és només el dir, bueno, si donéssim més permisos a tothom que fa els programes, llavors els programes es veurien com una eina més legítima. Potser també tenen a veure amb altres qüestions de com es fan els programes o quins criteris s'utilitzen o com s'avaluen els programes, d'acord? És a dir, la variable legitimitat el que posa l'èmfasi, com dic, és no només amb les decisions que es prenen, sinó sobretot amb el procediment, amb el com es fan els programes. Com els dic, llavors, aquest és una mica el marc teòric, és a dir, una mica el que intentem nosaltres és no mirar les institucions, els centres penitenciaris o els programes només des del punt de vista de la reincidència,
de si poden pujar o baixar la reincidència, sinó una mica el que hem intentat és mirar algunes de les institucions o els centres penitenciaris en funció de la variable de si poden pujar o baixar el nivell de qualitat de vida o si poden pujar o baixar el nivell de legitimitat. Això, com els dic, és complicat, però espero que com a mínim els hagi aconseguit una mica transmetre el que estem intentant fer. I ara li dono la paraula al Martí, que dirà en concret què han fet. Molt bé, moltes gràcies. Jo us explicaré els resultats empírics de la investigació, en concret sobre dos dels objectius que teníem. El primer dels objectius va ser establir el grau de participació dels interns en programes de tractament segons centre penitenciari. Quan vam començar la investigació no vam saber trobar que existissin dades sobre quina era la participació dels interns en els centres penitenciaris. Degut a la importància que sabíem a partir dels diferents documents o d'entrevistes de la importància que es dona als programes de tractament, nosaltres pensàvem que segurament es produïen molts interns acabaven fent programes de tractament en els centres penitenciaris, però no trobàvem les dades i vam considerar interessant poder captar aquest fet. El segon objectiu tractava sobre... vam buscar descriure les opinions dels interns sobre els programes de tractament. Com ha dit l'Helena, aquesta investigació sobre qualitat de vida es feia a partir d'una enquesta que ja estava tancada quan vam començar aquesta investigació. Aquesta investigació la vam fer a l'últim dels quatre centres penitenciaris i no podíem modificar el qüestionari en accés, pel que vam decidir introduir una pregunta oberta al final del qüestionari on els interns poguessin dir espontàniament què pensaven dels programes de tractament. I això ens va permetre conèixer o les opinions dels interns en aquest centre penitenciari sobre els programes de tractament. Sobre l'objectiu, com us he dit, vam realitzar una enquesta en centres penitenciaris. En els quatre centres penitenciaris vam preguntar-los als interns si havien realitzat o estaven realitzant en aquell moment un programa de tractament en aquell centre penitenciari. A partir d'aquí el que hem fet és calcular els percentatges de les persones que van dir que sí i veure les diferències. Recordar que aquestes diferències són sobretot les percepcions dels interns. O sigui, si els interns ens deien que sí, segons la seva opinió, han anat a un centre penitenciari. Aquí podem veure que, en contra de la nostra hipòtesi inicial, existeixen bastantes diferències en les respostes dels interns a aquesta qüestió. Com podeu veure, en el centre penitenciari 2, ens va sortir que un 28% dels interns ens deien que havien participat en un programa, mentre que en altres centres fins un 60%. Aquests resultats, òbviament, que són actituds dels interns, són el que els interns pensen, no heu de pensar que són els resultats ajustats, però el que sí que ens assenyalen que sí que potser existeixen diferències entre els centres penitenciaris sobre els programes de tractament. I això el que ens porta a pensar és que quan es realitzen investigacions sobre els programes de tractament s'ha de tenir en compte també el centre penitenciari on es realitza, perquè sí que hi poden haver-hi aquestes diferències. Anant al segon objectiu, que potser és el que crec que vam treure dades més rellevants i que us interessaran més, com us he dit, anava sobre conèixer les opinions dels interns. En el quart centre penitenciari el que vam fer va ser realitzar una pregunta oberta i preguntar-los al final del qüestionari als interns si vol afegir algun comentari sobre els programes de tractament. Els interns es podien dir diferents temes i els enquestadors teníem l'obligació d'apuntar tots aquests temes, cada un d'aquests temes. També, si sortien reflexions dels interns sobre els programes de tractament, els enquestadors també els apuntaven. Finalment vam acabar amb 131 qüestionaris on els interns ens havien dit algun aspecte sobre els programes de tractament. Què vam fer? Vam agafar aquests 131 qüestionaris, els vam posar a llegir i vam buscar quins patrons comuns sortien en els diferents comentaris. A partir d'aquests patrons comuns vam buscar crear categories. I a partir d'un procés d'inducció anàvem buscant categories que fossin a la vegada el màxim de que tinguessin en compte tots els discursos dels interns, però que a la vegada fossin el màxim d'excloents entre si, de tal manera que poguessin diferenciar els interns. Aleshores, amb aquestes categories, tornàvem als qüestionaris i ens posàvem a comptar si realment l'intern comentava aquesta categoria i tenia en compte. Després d'un procés d'inducció en tres rondes, on vam posar a prova les nostres categories fins a tres vegades,
vam aconseguir unes categories que eren consistents en si. Aquestes categories ens van demostrar que bàsicament els interns ens parlaven de dues coses. En primer lloc ens parlaven de les motivacions que tenien per participar al programa, tant factors motivadors com desmotivadors per participar als programes de tractament, i després una sèrie d'aspectes positius i negatius. Fent l'anàlisi d'aquests aspectes vam poder veure que hi havia tres grans blocs. En primer lloc, el que vam anomenar nosaltres efectes psicològics, després valoracions sobre el personal que impartia els programes i després temes, comentaris relacionats amb aspectes organitzatius dels programes. Ara us explicaré cada un de les categories que vam veure. Si deixeu-me abans d'entrar-hi fer-vos unes advertències. Aquesta no és una pregunta estàndard del qüestionari on se li pregunta, per exemple, a un intern si vostè està d'acord o en desacord amb l'organització dels programes i podem saber per la totalitat d'interns què en pensen. Aquesta és una pregunta del que s'anomena record espontani. Serien semblants, per exemple, a les enquestes, a les preguntes que fa el CIS sobre quins són els tres problemes principals d'Espanya, no? On la gent espontàniament treu un tema. Doncs s'ha d'interpretar d'aquesta manera. Aquest 54,4%, per exemple, el que hem d'entendre és que és el percentatge d'interns a qui els sorgeix un comentari d'aquest tipus espontàniament quan se'ls pregunta sobre els programes. I també que en línia amb cosit en el primer punt, que això té a veure sobretot amb el centre penitenciari 4. Molt bé. El primer discurs és que els problemes de tractament podem veure, dels discursos que vam veure, que una miqueta més de la meitat dels interns ens deien que quan els preguntaven sobre els programes de tractament ens deien que ells els feien per obtenir permisos. Ens venia a dir que tenia una motivació instrumental, com ha dit l'Helena abans, i en certa forma en tots aquests comentaris generalment anaven associats amb que feien els permisos amb una lògica de transacció, o sigui que jo faig el permís de tractament per obtenir alguna cosa, el programa, o la junta de tractament em fa fer un programa a canvi de que em doni alguna cosa. S'entenien en aquesta lògica de transacció. Tanmateix, aquest no era l'únic element que motivava els interns a participar. També hi havia interns que ens deien que ells anaven als programes perquè els ajudaven a passar el temps, en el que nosaltres enteníem a trencar la monotonia de la presó, que els permetien donar nous temes de conversa, que els permetien treure'ls del pati on no hi havia entorns que ells els interessava. Val? Al voltant d'un 11,3% espontàniament ens van comentar aquesta qüestió. En tercer lloc, un 35,3%, al voltant d'un terç dels interns, ens van dir espontàniament ells que ells feien els programes perquè realment creien que els podien ajudar a canviar. Ells identificant que tenien un problema i que els programes de tractament els podien ajudar a superar aquest problema. En aquests comentaris, i aquí també us podeu anar veient una sèrie de comentaris, algunes de les categories que nosaltres codificàvem, un dels elements claus que generalment anaven associats amb aquests comentaris era que era molt important, els interns deien els problemes són útils per canviar si tu hi poses actitud, si tu hi poses una actitud positiva cap als interns. Els mateixos interns, quan ens deien aquest element, sempre deien que era important l'actitud subjectiva que tenien anteriorment ells cap als programes. En contra d'aquesta, diguem-ne, en contraposició a aquesta tercera categoria, hi havia una sèrie d'interns que ens venien a dir que els problemes de tractament a ells no els ajudaven, no? Que no els hi servien. Però sí que hi havia dos discursos diferenciats. Per un cantó hi havia una sèrie d'interns que ens venien a dir que per ells els problemes de tractament no eren importants o no eren útils, però que pels altres sí, que ells no els necessitaven. No? Aquí veieu un exemple. No? Jo no tinc problemes de drogues i alcohol, jo no necessito cap programa. En canvi, hi havia una altra sèrie d'interns que venien a dir que els programes de tractament no eren útils en cap cas. Una mica que venien a dir que el sistema penitenciari no servia, que el sistema tenien com una gran desafecció amb el sistema penitenciari i que, per tant, els programes no servien per cap tipus. Sobre els aspectes positius i negatius, destacar-vos, com us he dit, que hi havia tres grans blocs, que és els que us comentaré. Primer, efectes psicològics, després valoracions del personal i després aspectes organitzatius. Sobre els efectes psicològics, al voltant d'un 10% dels interns ens van venir a dir que els programes de tractament a ells els hi podien anar bé en aspectes relacionats amb el seu benestar
emocional, el seu benestar subjectiu. Ens, per exemple, en aquest cas ens venien a dir que els hi permetien, per exemple, reduir la soledat, reduir el fet de participar en un programa feia de que tinguessin algun altre tipus d'interacció, etc. També hi havia efectes sobre el benestar, diguem-ne, emocional negatius. Per exemple, jo no vull parlar, alguns interns ens venien a dir que els programes de tractament els hi provocaven que si ahir el classificaven, per exemple, una persona que havia estat condemnada per un delicte de violència de gènere, el feien a fer un programa de tractament, per exemple, amb un violador, això li provocava a ell una gran contradicció interna, no? Nosaltres identificàvem com una certa estigmatització, que li estaven dient que ell era igual que un violador, no? I ell resistia i això li provocava certes tensions internes. També hi havia, com us he dit, comentaris sobre valoracions del personal. Hi havia comentaris, valoracions del personal, tant positives com negatives. En aquest punt, potser l'element més interessant era que la major part de comentaris positius sobre la professionalitat del personal sempre anaven acompanyats amb comentaris positius sobre com la relació personal que tenien amb l'intern. O sigui, l'intern és una bona persona, l'intern, el professional és una bona persona, el professional fa bé la seva feina. Per contra, les valoracions negatives del personal també anaven molt relacionades tant al nivell en un nivell subjectiu de la relació que tenien amb ell a nivell personal com a nivell la seva valoració professional. Per tant, semblava com en la línia de les recerques que l'Helena ha dit, com la importància d'aquestes relacions personals perquè l'intern valori la capacitat de l'educador o del professional per ajudar-lo. Hi havia pocs comentaris, pocs aspectes organitzatius positius, vale? Comentaris sobre aspectes organitzatius, en canvi hi havia més sobre comentaris negatius. En primer lloc, hi havia una sèrie de comentaris negatius que venien relacionats amb que el programa no era prou específic pel seu cas. Venien a dir, els programes no s'adapten al meu cas. També hi havia comentaris sobre l'organització dels programes que venien a dir amb que els programes obligaven a ells no poder fer altres activitats, com per exemple treballar, etc. I un tercer grup venia a dir que els programes tenien problemes per com s'organitzaven els grups, per com es configuraven. Sobretot eren persones que deien que grups anteriorment havien funcionat i que aquests grups s'havien trencat en altres programes i es venien a queixar d'aquests aspectes. Per concluir amb aquesta part, en primer lloc, en la recerca hem vist que existeixen diferències significatives en la participació en programes de tractament segons centre penitenciari. Com he intentat explicar, aquestes diferències ens venen a dir que hauríem de valorar que l'experiència dels programes de tractament a Catalunya entre els diferents centres penitenciaris no és uniforme i que, per tant, quan ens referim als programes de tractament seria interessant veure quines diferències es produeixen entre els diferents centres penitenciaris. Si ens concentrem en el centre penitenciari 4, hem pogut veure les següents fets. En primer lloc, la complexitat de les motivacions per realitzar els programes. Un dels aspectes que m'he oblidat d'explicar quan us deia les motivacions és que no eren categories excloents. Una persona podia dir, jo participo als programes per passar el temps i perquè crec que m'ajuden a canviar. O un altre intern podia dir, jo crec que no són útils però hi participo pels permisos. Hi havia una gran complexitat. Una de les idees que vam sortir d'aquest és que no podem reduir a que tots els interns fan els programes per aconseguir permisos o tots els interns fan els programes pensant que els hi faran bé. Hi ha una gran complexitat. El que sí que creiem notable és que hi ha una gran prevalència d'actituds instrumentals. Espontàniament, un gran percentatge dels interns ens venien a dir que ells feien els programes per obtenir permisos, no? I això creiem interessant saber quins efectes pot tenir això sobre si finalment l'èxit dels programes. Sobre les actituds, crec interessant destacar tres elements. En primer lloc, destacar que els programes de tractament, moltes vegades quan pensem en els programes de tractament, els tendim a pensar que la reinserció, que la reeducació, que els efectes que tenen els interns quan surten de presó.
Però almenys en aquesta recerca, una de les coses que ens ha quedat clares és que els programes de tractament també tenen importància quan l'intern està dins de la presó. I això també s'ha de tenir en compte a l'hora de poder gestionar-los, etc. Aquests efectes no només hem de pensar que són negatius, també tenen efectes positius. S'han de tenir en compte aquests diferents elements a l'hora de fer-ho, si és que ja no es fa, si és que segurament com ja es fa. En segon lloc, la importància de la dimensió humana en com els interns valoren els professionals. Com ens va donar, com us he intentat justificar, moltes de les valoracions dels interns semblen molt fonamentades en la relació interpersonal, i això dona importància en aquest aspecte, no? De les relacions humanes dintre presó. Per tant, en el disseny dels programes de tractament és interessant que es tingui en compte, que es doni espai a que es produeixi aquesta relació interpersonal, no? Aquestes relacions positives. El tercer aspecte és la importància dels aspectes organitzatius negatius en formar-se una actitud cap als programes. És possible, segurament els programes tenen molts aspectes organitzatius positius, però quan els interns espontàniament els hi preguntes, de seguida et tenen en compte on treien elements organitzatius d'aquests. Per tant, això demostra la importància que els programes estiguin ben organitzats, per tant, que els interns els valorin positivament. Molt bé, moltes gràcies.